El servei de fisioteràpia domiciliària cobreix tota la província de Girona, menys la comarca de la Cerdanya, i som 8 els fisioterapeutes que ens ocupem de donar abast tot el territori. El funcionament és molt senzill. A diferents centres hospitalaris se pot fer la petició per poder rebre aquest servei. S'han de donar uns requisits i aquests requisits són els que els diferents hospitals tenen en compte a l'hora de fer-nos la derivació del pacient. Aquesta sol·licitud arriba a la Fundació, a la seu de l'Oncolliga, i una vegada arriba, doncs, s'envia el fisioterapeuta a qui li pertoqui per territori, i el servei que donem cobreix una sessió setmanal de manera gratuïta fins a 15 sessions. O sigui, vaig estar 15 dies a la UCI, em van sedar, era per 4 o 5 dies i es va allargar fins a 15 dies. Després vaig estar en planta, però vaig estar aïllada a l'habitació i realment em movia molt poc. Clar, jo, de la manera que sóc jo, ja tenia ganes de caminar i fer coses i vaig sortir que quasi bé no podia ni caminar, ni aixecar-me del sofà, ni... em costava tot, era un món tot. A mi m'agrada que vingui perquè m'estimula a esforçar-me més per fer exercici i per millorar el meu estat físic. En principi ara puc caminar molt més, soc més autònoma, pujo les escales escaló per escaló, no com abans que havia de parar, i soc més autònoma en qüestió de moure'm. Les nostres sessions poden abarcar diferents tipus de treball. L'habitual és que vagin encaminades a millorar to muscular, funcionalitat del pacient, perquè molt sovint aquests pacients ens arriben després d'ingressos on la força muscular s'ha vist molt minvada.